Els veïns de la Vall d'en Bas podran trepitjar el seu centre de recursos per la gent gran aquest dissabte. És la voluntat del consistori per demostrar que les obres avancen a bon ritme per inaugurar la residència abans de l'estiu. Per tirar endavant el projecte, ha concedit l'edifici a 40 anys a l'empresa Mirador de l'Estany, que inverteix prop d'un milió d'euros per acabar les obres. Veniu, mireu el que serà, de manera que els hi podrem explicar molt bé, mira, això serà així, això serà ja, i així veuen que ja no és tan llunyà l'arribada que això es posi en marxa. Benvinguts a les notícies. La construcció de la residència de la Vall d'en Bas porta 8 anys aturada, però coincidint amb la inauguració de l'equipament de Sant Feliu de Pallerols, se n'han accelerat les obres. El centre de recursos de la Vall està previst per 40 persones en una fase inicial i s'anomenarà Mirador del Puigsacalm. Avui comencem les notícies parlant d'aquest equipament garrotxí i els avancem tot seguit la resta de temes d'avui. Avui és el Dia Mundial de l'Aigua i ens fixem en actuacions relacionades en aquest àmbit que s'han portat a terme a la Garrotxa. A Beuda ja fa anys que s'està millorant la xarxa, però la darrera acció busca posar remei a problemes d'escassetat que hi ha en alguns sectors del municipi. Es tracta d'un pou que permetrà distribuir aigua potable i que s'ha construït amb una subvenció de l'Agència Catalana de l'Aigua. I el cantant madrileny Pablo Abraira és el cap de cartell del Guateque de Sant Joan les Fonts, que es celebrarà aquest diumenge. L'intèrpret de cançons mítiques dels 70 com Gavilano Paloma actuarà a la Garrotxa molts anys, després de molts anys, sense tocar les comarques gironines. Ho farà al costat del grup garrotxí Els Volcànics. I 3 equips de ciclistes participants de la Volta a Catalunya s'han allotjat aquests dies a l'hotel La Perla d'Olot. Ahir van poder seguir de prop la seva tornada després de l'etapa a la Garrotxa i veure algunes de les tasques que es fan després de la cursa. Els veïns de la Vall d'en Bas podran visitar aquest dissabte les obres de la residència Mirador del Puigsacalm, el centre de recursos per a la gent gran del municipi. Ara s'intensifiquen els treballs per acabar la residència i obrir-la abans de l'estiu. Fa una dècada que està aturat i de fora el seu aspecte es manté inalterable, però la residència de la Vall d'en Bas està cada vegada més a prop de veure la seva obertura. Al seu interior es treballa sense descans per tal de poder-lo inaugurar abans del proper estiu. Malgrat aquesta intenció, l'estat actual de l'edifici impedeix precisar una data sobre quan podrà començar a acollir usuaris. Però la voluntat és informar sobre l'avenç de l'actuació i per aquest motiu dissabte es du a terme una jornada de portes obertes d'11 a 1 per veure l'execució de les obres. Les veïnes i els veïns ens anaven dient què, tiraran endavant? Aleshores, clar, molta gent que des de fora veu sembla com no, no? Com si no, que no hagi avançat tant. Doncs veniu, mireu el que serà, de manera que els hi podrem explicar molt bé, mira, això serà així, això serà ja, i així veuen que ja no és tan llunyà l'arribada que això es posi en marxa. Nosaltres quan vam arribar hi havia l'esquelet de tot això i vam estar treballant molt temps, perquè aquí hi ha un forjat sanitari que puja, s'ha treballat molt per sota de l'edifici que no es veu res, i portàvem aquí treballant molt de temps i jo, per exemple, anava pel poble i a vegades algú em demanava alguna cosa i s'està treballant i jo clar, dic, hosti, i tant que s'està treballant, i molt, i la gent em deia, és que no es veu res. El centre s'anomenarà el Mirador del Puigsacalm i s'ha concedit per 40 anys a l'empresa Mirador de l'Estany de Banyoles. Per tal d'acabar les obres, el grup privat hi inverteix prop d'un milió d'euros per adequar l'edifici. Per tal d'aconseguir una connectivitat entre la residència i el municipi, l'Ajuntament durà a terme accions per integrar la residència a l'activitat diària dels veïns. Teníem pendent fer una pista de petanca pel poble, que hi havia un col·lectiu que ens demanava, un col·lectiu, a més, majoritàriament, de gent gran, perquè en el seu moment hi havia 7 i va desaparèixer. Doncs molt bé, on posarem la pista de petanca? Doncs la posarem aquí, de manera que, independentment que sigui resident o estigués en el centre dia o no de l'equipament, hi hagi una connexió i, per tant, hi pugui haver una relació, no? La residència tindrà capacitat per a 40 persones, amb possibilitats d'ampliar-se a una 80ena i amb places vinculades a la llei de dependència. El Mirador del Puigsacalm constarà de 2 parts, un centre de dia i l'espai residencial.
Anem ara a Olot perquè l'Avinguda Gaudí de la capital garrotxina, al barri de Sant Roc, és una via que genera complicacions. Els veïns es queixen dels problemes que causa el pas de camions i l'excés de velocitat d'alguns vehicles en aquest punt de la ciutat. Aquesta setmana, precisament, un camió ha arrencat un pal de telefonia mòbil i una senyal de trànsit, i no és la primera vegada que passa. El barri de Sant Roc d'Olot té un punt problemàtic, l'Avinguda Gaudí. Els veïns de la zona reclamen una solució als incidents derivats del pas de camions de gran envergadura i a l'excés de velocitat d'alguns vehicles en aquesta recta. Sobretot als matins els camions s'acumulen i alguns estan descarregant. Això comporta que hagin de maniobrar en un espai molt reduït i generin destrosses. Des de desperfectes a cotxes estacionats fins a arrencar senyals o pals de telefonia mòbil, com ha passat aquesta setmana en la que va ser necessari retirar el pal d'un jardí d'un domicili. El problema que tenim és que és una zona on te passen molts camions i fan realment el que volen. I ens hem trobat diverses vegades, a mi particularment ens han xafat dos cotxes, una va ser per excés de velocitat allà en ser una recta molt llarga i l'altra suposem que va ser un camió, perquè ens el va empotrar contra un arbre i vull dir, va desaparèixer. La situació de les destrosses per maniobres de camions no és la primera vegada que passa. A vegades reben vehicles aparcats i en altres ocasions fins i tot ha afectat el subministrament elèctric. Ara en aquest, o sigui, avui ha set el cablejat de telèfon, però fa menys de mig any va ser tot el cablejat elèctric i va ser això, tres mansanes, i es van emportar, o sigui, va quedar sense llum mig barri. Sorolls ja ho sabem, perquè vivim al costat d'un polígon, però clar, que ens han xafat cotxes, vull dir, marxen sense, perquè segons ells ni se'n donen compte, però clar, vull dir, aviam, a mi que em xafin un cotxe, vull dir, se'n donen compte que es tirin tot un cablejat i ens van arrencar tres mansanes, vull dir, tres illes de cases, és molt greu. L'Ajuntament d'Olot ha explicat a Olot Televisió que estudiarà el cas en detall i que es posarà en contacte amb les parts implicades per mirar de trobar una solució. Canviem de qüestió. Avui és el Dia Mundial de l'Aigua i ens fixem en alguna actuació que s'ha fet darrerament a la comarca en aquest àmbit. Beuda, per exemple, ultima la construcció d'un nou pou al municipi. El dipòsit permetrà distribuir aigua potable als domicilis del poble i ha estat possible gràcies a una subvenció de 158.000 euros de l'Agència Catalana de l'Aigua. Els alts nivells de l'abastre al municipi de Beuda fan que l'aigua no sigui apta per al consum. Per aquest motiu, el municipi fa temps que treballa colze a colze amb l'Agència Catalana de l'Aigua per tal de garantir el subministrament d'aigua potable al municipi. La solució ha estat un pou situat al costat del dipòsit d'aigua de S'Agaró, una actuació que ha comptat amb una subvenció de 158.000 euros de l'ACA, un 80% del cost de l'obra. Era molt urgent poder fer una actuació per poder trobar aigua i aigua bona. La nostra zona és molt alta en sulfats, té molts de guixos. De fet, el guix a Beuda, l'alabastre, és conegut, diré, mundialment, vull dir, es coneix a tot arreu, l'alabastre de Beuda, i és fruit de que les muntanyes tenen aquest contingut, i això fa que l'aigua no sigui potable. Llavors, en els casos que hem trobat aigua, que s'han fet pous amb aigua, ens passava que no la podíem subministrar per aquest problema. Durant quatre legislatures, l'Ajuntament de Beuda ha anat ampliant la xarxa hídrica al municipi, però el problema que arrossegava era l'escassetat d'aigua. Un cop es connecti el pou amb els dipòsits del poble i s'enllesteixi aquesta actuació, Beuda resoldrà un problema que, sobretot a l'estiu, afectava els propietaris de segones residències i els establiments de turisme rural. Des del consistori esperen aprovar el projecte al ple del 5 d'abril. Intentaran que estigui en funcionament abans de l'estiu. Aquests són dies de tradicions. Precisament la processó dels Dolors és una de les processons de Setmana Santa de referència a la comarca de la Garrotxa. Se celebra demà divendres a partir de les 9 del vespre i tot el poble s'implica des de fa setmanes perquè sigui un èxit. Aquest any comptarà amb l'assistència de l'abat de Montserrat i els manaies de Sant Daniel. Besalú ja ho té tot a punt per la tradicional processó dels Dolors, que se celebra aquest divendres dia 23. És una processó amb més de 300 anys d'història i tot el poble de Besalú hi està molt implicat. La processó dels Dolors de Besalú hi participa una part molt important del poble de Besalú, ja siguin fent de manaies, ja siguin fent d'estaferms, ja siguin fent d'apòstols, o en qualsevol dels passos que hi ha a la processó. I de fet, és veritat que ja fa setmanes que manaies estaferms estan assajant pels carrers de Besalú. Si veniu un divendres abans de Setmana Santa els trobareu assajant, o els propis apòstols cantant la salve.
Vull dir que realment tot a punt per la Gran Diada del Dolors el dia 23 de març. La prior de la processó d'enguany serà la Rosa Colom i Vilalta, una dona. Fins fa 10 anys tots els priors eren sempre homes, però quan es va renovar la Junta es va decidir canviar-ho i ara s'alterna. Un any s'escull prior a un home i l'any següent a una dona. A més d'això, la novetat d'aquest any és que es comptarà amb la participació del pare abat de Montserrat, el senyor Josep Maria Soler i Canals. També hi seran els manaies de Sant Daniel, la formació històrica dels armats de Girona. La processó començarà a les 9 del vespre al monestir de Sant Pere i recorrerà els carrers medievals de Besalú amb l'itinerant habitual. I amb la primavera torna a la comarca una de les festes més esperades, sobretot pels més nostàlgics d'altres èpoques, el Guateque de Sant Joan les Fonts. Aquest diumenge a la tarda el poble recularà en el temps per reviure una època daurada de la música amb un dels seus màxims exponents, el cantant Pablo Braira. Amiga. Aquest gran èxit dels anys 70, Gavilano Paloma, sonarà aquest diumenge al pavelló de Sant Joan les Fonts. Després de 30 anys sense actuar a les comarques gironines, l'artista madrileny Pablo Braira oferirà un concert únic a la Garrotxa com a cap de cartell del Guateque de Ràdio Sant Joan. Ell havia sigut un dels cantants melòdics més destacats de la música espanyola dels 70, tothom el recorda amb Gavilano Paloma i altres cançons, i creiem que és una bona oportunitat per la gent de la Garrotxa poder gaudir d'aquesta música i d'aquest cantant en concret. A part d'aquestes cançons, se'l va conèixer com un personatge de musicals. Ell va fer el Jesucristo Superstar i també més endavant amb l'Evita ell feia de Che Guevara. És un personatge, per això a Sud-amèrica se l'estima molt i ell és un ídol. Crec que és una ocasió única de tenir un personatge o un artista, un gran artista dels anys 70, que aquí amb el Guateque, gràcies sempre a la gent de Sant Joan, de l'Ajuntament i de Sant Joan, que sempre cada any ens ha donat l'ocasió de poder portar una figura d'aquest nivell. Creiem que va ser d'un gran nivell i que encara es manté. Aquesta és la 13a edició del Guateque, una festa que compta amb la implicació dels membres de l'associació Fans i els col·laboradors de la ràdio del municipi. Vam començar el 2006 amb en Josep Guardiola. Vam continuar amb en Llorenç Santa Maria, Toni Ronald, la Carina, els Diablos, Elena Bianco, la de los Mismos, la Nova Trinca, els Sirex, els Corps Negres i el Volcànics, els Tres Sudamericanos, el playback Surti com surti, Cristina dels Estops i la Mònica Sany amb els Corps Negres, els Volcànics i Pablo Braira aquest any. Però t'he de dir que cada any ens ha acompanyat o els Corps Negres o els Volcànics. I aquest any no serà una excepció. Els Volcànics obriran la tarda del Guateque amb el primer concert, que començarà a 6:15 de la tarda. Donem un repàs total de la música entre 60, 70 i 80 i mirarem de fer-vos-ho disfrutar tant com vulgueu. O sigui que veniu, que segur que ho passareu molt i molt bé. Doncs va, encara que sigui el dia del ram, després del tortell i la copeta de cava, tots cap al Guateque. Les entrades tenen un preu de 5 euros i es poden comprar a la taquilla el mateix dia de la festa. Ara fem una pausa. A la tornada, els protagonistes seran els més petits perquè veurem de quina manera el Festival Lluvèrnia ha entrat en un centre educatiu d'Olot. Ahir a la tarda, la pintura fluorescent va sorprendre d'allò més els nens i nenes de l'escola El Morrot, que van participar en una activitat recuperada del Festival del Foc i la Llum. Van dinamitzar el taller els estudiants del cicle d'educació infantil de l'Institut Montsecopa d'Olot, després que aquest any el festival no es pogués fer en les dates previstes. Després d'aquesta petita pausa també obrirem la plana esportiva per saber, entre d'altres informacions, com afronta el Club Hoquei Olot el repte d'aquest cap de setmana. L'empat amb el Capellades va classificar-lo per l'eliminatòria contra el Congrés de Barcelona, que podria decidir la seva salvació a la Lliga. Ho veiem de seguida. Fins ara. Fighting for it all your life. You've been struggling to make things right. It's all superhuman strength to fly.
Thomas de Gent va ser el guanyador de l'etapa de la Volta que va travessar la Garrotxa. El belga va saber mantenir l'escapada, tot i les modificacions del recorregut que van desviar el pilot a la canya en direcció Bianya, rebaixant la seva dificultat. Després de l'etapa, tocava reposar. Tres dels equips participants han descansat a l'hotel La Perla d'Olot, que es va convertir en un atractiu per curiosos ahir a la tarda. Després de la tempesta, tranquil·litat. Els ciclistes i els membres dels equips participants a la 98a Volta Ciclista a Catalunya basen el seu èxit, entre altres coses, en el descans i l'alimentació. És per això que cobra importància el repòs. Tres equips participants a la Volta han descansat aquesta nit a l'hotel La Perla d'Olot, on ahir es van poder veure imatges diferents a les que estem acostumats a veure, amb el manteniment de les bicicletes i també els autocars i camions estacionats al carrer. Sobre 7:45, els ciclistes van arribar des de Camprodon per poder rebre els massatges i tractaments necessaris abans de sopar. Cada equip a una hora determinada i amb algunes curiositats. Per nosaltres és una gran experiència, ens encanta que ens vinguin aquests equips i llavors tenim una relació molt especial perquè es dona la circumstància que, per exemple, hi ha un equip que ell mateix es porta a la cuina, l'altre doncs, es porta al cuiner i cuina dintre la nostra cuina i l'altre doncs, l'estem cuinant nosaltres. Per nosaltres és una experiència i tot un gran moviment. Els equips que tenim aquest any solen ser bastant els mateixos. Aquest any tenim la sort de tindre tres equips i de promig cada equip són 20 persones. Normalment són 7-8 corredors i la resta és l'equip tècnic, l'acompanya, metges, fisios i així. Una altra de les curiositats és ben rutina. Es tracta de Josep Colomer, que és fisioterapeuta de l'Education First Trapac Powered by Cannondale, un dels equips que descansaven a la Perla. Amb ell vam poder conèixer algunes interioritats del món del ciclisme. Sí, soc de nascut aquí a Olot i visc a Olot. I soc fisioterapeuta i la meva funció és... Bàsicament nosaltres som soñers, que la paraula soñer vol dir tenir cura de, i nosaltres som els que ens cuidem dels ciclistes. Els fem el massatge, preparem el menjar de la carrera, els donem l'avituallament i qualsevol necessitat que tinguin. El més important de tot al principi és la recuperació tant a nivell d'hidrats de carboni com de sals minerals, i després de la ingesta, seguidament el massatge. Un cop descansats, els ciclistes han pogut emprendre avui la quarta etapa d'aquesta Volta Ciclista a Catalunya, que els du de Llanars a Alp. Parlem ara de futbol perquè Jordi Dot deixa la banqueta del Sant Jaume de Llierca. Així ho ha anunciat el mateix club a través de Twitter, informant de la decisió del tècnic que no seguirà com a entrenador de l'equip de segona catalana per motius personals. Dot haurà dirigit el Sant Jaume en 25 partits, en els quals ha aconseguit 6 victòries, 6 empats i 13 derrotes, i amb 24 punts ocupa la 14a posició, però amb una trajectòria força positiva des d'aquest 2018. Actualment el Sant Jaume també actua com a filial de la Unió Esportiva Olot i el seu substitut prové precisament del mateix club. És Àlex Terma, director tècnic de l'àrea esportiva, que estarà acompanyat del també entrenador Jordi Arau. I el club hoquei Olot té una fantàstica oportunitat per assegurar la permanència a la Nacional Catalana en l'eliminatòria de repesca. Els de Miqui Ràfols hauran de superar el duel contra el Congrés i el primer partit tindrà lloc a Olot aquest dissabte a partir de 6:45 de la tarda. Després de superar la segona fase de la Nacional Catalana, l'hoquei Olot Bé Sensible té l'oportunitat de certificar la seva salvació a la categoria. L'empat contra el Capellades ha permès als de Miqui Ràfols de quedar quarts i, per tant, poden disputar l'eliminatòria de repesca que ha de decidir si opten pel títol de la divisió o entren de ple en la lluita per evitar el descens. Aquesta repesca arrenca dissabte en un duel clau contra el Congrés, un equip dur per les característiques peculiars de la seva pista exterior i de les més complicades de la Nacional Catalana. Per tant, l'hoquei Olot fa una crida a l'afició perquè ompli les graderies del pavelló municipal d'esports amb la intenció d'aconseguir un bon marcador que permeti afrontar la tornada amb tranquil·litat. Seria molt bo que vinguessin dissabte a la tarda a animar-nos i jo penso que és molt important treure un resultat positiu a casa, ja que, com hem dit abans, la pista del Congrés és molt difícil. Llavors jo crec que l'eliminatòria passa per treure un bon resultat a casa. És una eliminatòria que et dona molt, que et dona molt perquè amb l'objectiu que té el club, que és la salvació, passar a l'eliminatòria vol dir haver complert l'objectiu. I a partir d'aquest moment vol dir treure't una motxilla molt, molt grossa de sobre, que és la del descens. L'equip olotí afronta el partit amb tots els jugadors disponibles després de la tornada d'Adrià Piera en recuperar-se de la seva lesió. Tots portem el nostre granet de sorra, i quan en falta algun, sempre hi ha aquella carència que ens la trobem a faltar.
El partit contra el Congrés es disputarà a Olot aquest dissabte a partir de 3:45 de la tarda i l'eliminatòria de tornada es disputa aquest mateix diumenge a 12:45 del migdia a Barcelona. Tornem a l'àmbit cultural i en aquest cas educatiu, perquè l'Institut Montsacopa d'Olot va acollir ahir una de les activitats de Lluèrnia Kids, les propostes per infants del Festival Lluèrnia, que el 2017 no es va celebrar. Es tracta d'un taller amb llum negra, on van participar nens i nenes de l'escola El Morrot. Una petita part del Festival Lluèrnia que va anul·lar-se el passat mes de novembre es va poder viure aquest dimecres a l'Institut Montsacopa d'Olot. Els alumnes de segon curs del cicle formatiu d'educació infantil del centre van recuperar una activitat per als nens i nenes de P4 i P5 de l'escola El Morrot. El taller tenia com a protagonista la llum negra. És un tipus de llum que ressalta els colors blancs i fluorescents en un ambient fosc. El primer pas per experimentar-hi va ser pintar-se la cara amb una pintura especial i decorar alguns adhesius. I un cop es van apagar els llums, comença la representació d'un conte molt especial. Sabeu què passarà ara? Que tot això que us heu enganjat i això que us hem pintat és màgic. I ara tancarem els ulls amb llums i ja veureu què passarà. L'efecte de la llum negra és tot un viatge sensorial per als nens, que els trasllada per una estona dins una història que brilla en la foscor. Una dinàmica sorprenent per a ells i idònia perquè els estudiants del cicle posin en pràctica el que aprenen a l'aula. El fet de poder implementar el treball de classe amb nens de veritat, que no es quedi només amb la teoria, ens aporta molt, perquè clar, realment veus si el que has plantejat, el com ho has plantejat i per qui ho has plantejat realment funciona o no funciona. Aleshores, clar, veure que ho pots portar a la pràctica realment, no entre nosaltres, que és com normalment ho fem, sinó amb nens, et permet veure moltes coses. Bueno, no ens ho podíem esperar així perquè de fet encara no ho havíem fet, però sí que, o sigui, després d'haver-ho fet, doncs estem molt contents i tornaríem a fer una i una altra vegada. L'activitat d'ahir era una de les propostes de Lluèrnia Kids, pensades específicament per a nens en el marc del Festival Lluèrnia d'Olot. Amb la col·laboració de l'escola El Morrot es va optar per realitzar-la a classe, perquè els alumnes del cicle del Montsacopa poguessin posar-la en pràctica abans d'acabar el curs. El setmanari La Comarca d'Olot surt avui als quioscos amb la portada centrada en un dels actes culturals de l'any, i és que la seva sortida coincideix amb l'arribada del Festival Literari Mot a Olot, que aquest 2018 porta el títol de Literatura Encarnada. A les pàgines interiors podem descobrir més coses que poden gaudir la ciutat gràcies a les activitats del mateix esdeveniment, però el darrer número de la revista també coincideix amb l'inici de la Setmana Santa i la publicació desgrana algunes de les activitats que tindran lloc en aquesta arrencada. Poblacions com Besalú, Mieres o Sant Esteve d'Envàs celebren aquests dies actes molt tradicionals i la revista n'ofereix tots els detalls. Aquests i molts altres temes formen part del darrer número de la revista La Comarca d'Olot, ja disponible als seus punts de venda habituals. Acabem, com sempre, amb el repàs a la situació del temps a la comarca. Segons el pronòstic de meteolot.com, les mínimes es mantenen força baixes i les màximes aniran recuperant-se durant el dia. De cara a demà es mantindrà el temps estable, com dèiem, però amb un progressiu augment dels núvols que deixaran el cel cobert a darrera hora del dia. Les temperatures pujaran tant màximes com mínimes. El nostre meteoròleg Lluís Mi Pérez ens amplia el pronòstic d'aquí uns minuts. Abans recollim els titulars del dia al sumari. El Centre de Recursos per a la Gent Gran de la Vall d'en Bas s'obre als veïns aquest dissabte. Es celebrarà una jornada de portes obertes per mostrar com avancen les obres a l'equipament, que està previst que s'obri abans de l'estiu. Es dirà el Mirador del Puig de Calm i en una primera fase oferirà 40 places. L'Ajuntament de Beuda ha fet en els darrers anys diverses millores en la xarxa d'aigua. La darrera busca posar remei al problema d'escassetat que hi ha en alguns sectors del municipi. Es tracta d'un pou que permetrà distribuir aigua potable i que s'ha construït amb una subvenció de 158.000 euros de l'Agència Catalana de l'Aigua. El cantant madrileny Pablo Abraira és el cap de cartell del Guateque de Sant Joan les Fonts, que es celebra aquest diumenge. L'intèrpret de cançons mítiques dels anys 70 com Gavilán o Paloma actuarà a la Garrotxa després de molts anys sense tocar a les comarques gironines. Ho farà al costat del grup Garrotxí Els Volcànics, un clàssic de la cita.
Tres equips de ciclistes participants a la Volta a Catalunya s'han allotjat aquests dies a l'hotel La Perla d'Olot. Ahir van poder seguir de prop la seva tornada després de l'etapa per la Garrotxa i veure algunes de les tasques que es fan després de la cursa. Ho deixem aquí de moment, però ja saben que al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió, així com al web olot.tv, hi trobaran totes les notícies que afectin la Garrotxa. Gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició. Hola, què tal? Molt bon dijous. El poder del sol, com desfà la neu que ha caigut els últims dies. Curiosa animació la que ens ha passat en Jordi Costa de la càmera de Can Toni Gros, on es pot veure la nevada que queia el dimecres al matí i ràpidament, així que sortia el sol, com aquesta neu es fonia. Ara bé, ens queden nits que són fredes i, de fet, la que encara tenim per endavant tornarà a ser força gèlida, però el temps molt tranquil i, sobretot, menys ventós també a la nostra comarca. De moment, el divendres, un temps que serà també molt tranquil. Alguns nuvolets prims que aniran apareixent a la tarda, que no deixaran precipitacions i que, de fet, ni tan sols faran ombra. El que sí que notarem divendres és una pujada de les temperatures i menys vent. Aquesta pujada la notarem, sobretot, a la tarda, lògicament. Màximes que tocaran els 14, 15, 16 graus fins i tot a moltes viles garrotxines, al voltant dels 15 graus de màxima, molta bonança a la ciutat d'Olot, uns 16 graus a Besalú, ens quedarem amb 14 graus cap a la Vall d'en Bas o la Vall de Bianya. Després d'una nit que sí que serà freda, de fet serà l'última matinada de gelades, però el divendres al matí tornarem a despertar amb temperatures entre els 2 de negatius i els 2 de positius. Uns 2 de negatius, per exemple, cap a la Vall d'en Bas, 2 de positius a Besalú. Un ambient fred a primeres hores igualment. Compte amb gelades i sobretot si teniu horta o alguna zona agrícola, perquè hi ha aquestes gelades ja força tardanes. A la resta de les comarques de Girona, durant el divendres, molta tranquil·litat, força sol, menys vent, una mica sí que en farà sobretot el golf de Roses i els cims del Ripollès. I ja diem, de moment sense precipitacions. Aquestes pluges ja les esperem una altra vegada i de cop, el dissabte, ens arriba una pertorbació activa que farà ploure gairebé tot el dia a tota la comarca i d'una forma evident. Al cim del Puig de Calmo cap a l'Alta Garrotxa, per damunt de 1.300-1.400 metres, noves nevades. I també el diumenge i el dilluns, un temps enrevessat, ruixats, tempestes, sobretot a les tardes, un temps força variable i amb unes temperatures que no han de variar ni el dissabte, ni el diumenge, ni el dilluns. Més aviat, una altra vegada, per la banda fresqueta. I un temps ventós, el que es va trobar la Volta Ciclista a Catalunya quan va arribar a la Garrotxa. Imatge d'en Manel Serra des d'Olot, la Volta Ciclista, amb aquestes ràfegues de vent del nord destacables que, com no, van impossibilitar la pujada fins a Vallter. I vent destacable que també aixecava molta neu del Pirineu i la deixava anar fins a la Plana Cerdana, aquest torb molt encès que podia copsar en Jordi Rovira des de Puigcerdà. Els propers dies de torb no en tindrem, però de cara a dissabte i diumenge sí que tornaran les nevades a les zones altes pirinenques.